A l'anterior vídeo vam veure què són els determinants i en vam conèixer 3 tipus: els articles, els demostratius i els possessius. En aquest nou vídeo en descobrirem 3 tipus més: els numerals, els quantitatius i els indefinits, que tenen en comú que ens diuen la quantitat d'alguna cosa, concretament del nom que acompanyen. Comencem pels numerals. N'hi ha de diverses classes, però els més importants són 2. Els numerals cardinals, que expressen una quantitat numèrica exacta. N'hi ha infinits, tants com nombres enters. I fixa't que 2 té femení, 2, que a vegades ens n'oblidem. I també hi ha els numerals ordinals, que expressen l'ordre dels elements en una seqüència. També n'hi ha infinits i tots tenen flexió de gènere i de nombre. Continuem amb els determinants quantitatius, que ens serveixen per expressar quantitats de manera general i aproximada. Aquí en destaquem alguns, en una escala de més a menys. Des d'una quantitat excessiva, massa, a una quantitat elevada, molt, molta, molts, moltes, força, o bastant, bastanta, bastants, bastantes, a una quantitat suficient, prou, baixa, poc, poca, pocs, poques, o gaire, gaires, fins a arribar a l'absència, gens. Fixa't que n'hi ha que no canvien de gènere ni de nombre, com ara massa, força o prou. No existeixen, doncs, els determinants masses, forces o prous. Val a afegir que hi ha altres determinants quantitatius que serveixen per comparar quantitats, ja sigui per superioritat, més, inferioritat, menys, o igualtat, tant, tanta, tants, tantes. Finalment, fem una ullada als determinants indefinits, que indiquen una quantitat d'una manera més o menys aproximada, però sense especificar-ne els elements que la formen. Algun, alguna, alguns, algunes. Cert, certa, certs, certes. Diferents. Diversos i diverses. Uns quants, unes quantes. Altre, altre i altres. Qualsevol i qualsevol, que amb 2 esses n'és el plural. I també cap. I aquí en teniu algunes oracions d'exemple. Fixeu-vos que els indefinits són força imprecisos i no concreten gaire allò de què estem parlant. Doncs fins aquí l'explicació dels tipus de determinants. Moltes gràcies per seguir-nos i fins aviat!